qui hauria de parlar d'això, si no? No és algo del que m'enorgulleixi, tampoc. És que ni m'agrada. Des de fora no m'agrada. Però en el moment... En el moment tinc la sensació que sí, joder. No ho trio. Quan doncs? 2 minuts? Hòstia, doncs aneu lents, que encara vaig en pijama. Ja no puc ni pixar tranquil, collons. Vale. Vinga, fins ara, cara guapa. A mi em sap greu, però és que no sé, com el vas tenint a una, me les preocupa, que no les mato i està. Jo les compraria i ja està al balcó. No, si jo no les mataria, perquè fan un permeten bien. Hola! Hola! Ei! Ara... Em fa que no n'havies matat tu la petita. On el tenim, aquell? Segur que encara va en pijama. No, ara ja no. Eina! Hola. Hola, Julieta. Què tal? Molt bé. Hola. Hola, guapa. Hola, que guapa. Birres? A la nevera. Vale, doncs em pillo de meves, que estaran fredes. Perfecte. Tio, no m'ho crec. Puto guarro. T'has tirat un pe, No has buscat el màxim plaer possible? Què dius tu ara? Sí, l'exemple aquell del Joan de Filo. No us en recordeu? Era allò de... Estan 4 o 5 persones en un cotxe, vale? I una es vol tirar un pe. Aleshores té 2 opcions. Una, se'l tira i així té el màxim plaer possible per ell mateix, o 2, no se'l tira i com els altres no es mengen el seu pe, obté el màxim plaer possible per tots. Això no seria el màxim plaer, Ah, no? No, seria que... El tio s'aguanta el pet perquè els altres 3 sentin plaer. I ell, a l'empatitzar amb els altres, doncs també el sent. Plaer per tothom. Egoisme pur, aquí tot es fa per un mateix. Però de fet tu també has aconseguit el màxim plaer perquè has descarregat i els altres hem rigut gràcies a això. Plaer per tots una altra vegada. Veus com ho he fet per vosaltres? Per tu, perquè et fa sentir bé que els altres es sentin bé. Egoisme pur, home. És que així s'ha perdut l'esperança en la humanitat. Tot per tu, és que és com molt lleig, no? Sí, és que aquí tothom sentint-se sant, anant a fer un voluntariat pels altres, jo crec que si busques al fons és només una forma de sentir-se bé amb tu mateix. Que tampoc culpo ningú, no és que t'adonis del per què fas les coses. Però crec que sempre va relacionat amb sentir-te bé amb tu mateix. Acceptació dels altres, satisfacció personal... és que tothom es vol sentir bona persona. Però això és molt pessimista. O sigui, si tothom pensa en si mateix, no pensarem en el bé dels altres, saps? Sí, pot fer una mica de llullo, això. Es podrien desdibuixar una miqueta les barreres entre el bé i el mal. Que intens s'ha posat això. Jo he desconnectat, la veritat. No et tornis boig ara, Fa temps que ho estic. Va, beveu, que tinc la nevera molt plena. Vinga, va, poso música. Aquest Sant Joan tinguem una rebella segura. Evita portar roba feta amb fibres sintètiques. Els menors han d'estar sempre acompanyats d'un adult.
Si el petard falla, no el recullis fins passada mitja hora. No llanceu petards contra ningú. Si segueixes aquestes mesures, És que ho recordo. faràs un Sant Joan més segur. I jo era mala gent, És que recordo com tallar-les per la meitat i aplastar-les sense cap compassió. No em sentia gens malament. No, però en realitat tots ho hem fet això. Perquè com les formigues no tenen sistema nerviós, o sigui, que no senten res. En realitat sí que senten. Tenen uns òrgans que detecten el dolor. El que no se sap és ni quan ni com. No em diguis això, que em sento malament. És que jo me'n recordo de quan se li separaven les potes i es quedaven xafades, que era com tot super sàdic, saps? Sí, ara penedeix, però si torna. Vols anar a la redella al final o què? No sé jo, fa molt. No vull sentir-ho, però m'agrada que no sento. T'he sentit això. No sóc capaç de fer mal a ningú. Crec. Bueno, nosaltres ens anem ja. Va, macos, ja era hora. Adéu, que vagi bé. Adéu, bonics. Adéu. Ciao, macos, que vagi molt bé. Uau, estic pixant. Bueno, ja pixes després, també em parla. Bé. ¿Qué collons és lo de formigueta? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? Tranquila, estàvem a mig polvo. No era Tío, res. que no, que t'he vist la puta cara, joder. No era res, no era res. Calma! Que t'he vist la cara a la Calma! tía. Que te la he vist. Que pensava que feies el tonto, però no estàs bé, només tio. estava cachondo. Que no estàs bé, Que joder. només estava cachondo, et dic. Que m'és igual. Tio, que m'estàs Ah, espantant. només hem de parlar. Que Espera't no, un moment. que no vull parlar. Ana. Que no. Que no puc. Espera. Que no vine. Què fas? Ho saben tots. Però jo no soc dolent. No. I si no ho saben, no creuen. Però no ho soc. No ho soc. Tu les mataves per plaer. Eren putes formigues. Tothom ho fa. Tothom ho ha fet. Somiaves despert amb el puto ganivet obrint els seus colls, joder. Mentre es cridaven. Però només ho pensava. Però
sí que te la follaves. Prou. Sentim que no era res. Prou. Una joguina per satisfer la teva puta ment, psicòpata. Prou! Mam. Jo no sóc dolent, oi?